música i ball popular català en el marc de la 11a edició de Brefolk. Enguany al Connecta 10 Comarques els parlarem d'aquest festival des de la perspectiva de formacions internacionals amb persones de tots els públics i de molts països del món que venen aquests dies a Móra d'Ebre per formar-se en matèria de cultura popular catalana. Aquest dijous comença una nova edició del Festival Reus Blues, un certamen amb més de 30 anys d'història que s'ha convertit en el festival dedicat a aquest gènere amb més trajectòria de l'estat espanyol. De fet, durant tot l'estiu, doncs, la capital del Baix Camp també serà la capital del blues, acollint artistes d'alt nivell internacional com Joe Louis Walker. Així mateix, les jam sessions són un dels pals de paller d'aquest certamen amb què es vol afavorir la relació entre músics de diferents perfils. I atenció, perquè el concert d'avui, el concert inaugural, acabarà amb una d'aquestes jam sessions. Paula Jansà, explica'ns com... No, encara no anem a la Paula Jansà. En tot cas, parlem de l'Ebre, del campus Ebre Folk, un campus que arriba enguany a la seva 11a edició. Entre d'altres qüestions, ens proposa tallers col·laboratius de dansa i ens ho explica millor, ara sí que sí, el nostre company, Roger Font. Explica'ns. Molt bona tarda, Joan. Doncs mira, fixa't que hi ha més de 25 activitats programades en el marc de l'Ebre Folk, una 11a edició d'un campus que s'ha consolidat a Móra d'Ebre i que ha estat també a altres dos llocs de l'estat. I aquí ve gent de tot el món a conèixer, a participar i a aprendre. Volem parlar primer de tot plegat amb el Sergi, el tenim aquí amb nosaltres. Sergi, molt bona tarda, com estàs? Hola, molt bona tarda, molt bé, molt bé. Dèiem, ara explicàvem, més de 25 tallers programats, més de 25 activitats, també conferències, actes oberts a tots els públics, amb un públic molt divers. Quin objectiu és fer Ebre Folk? Bueno, l'objectiu és trencar tòpics, desfocalitzar la música, comprendre que el ball i la música no era una cosa tancada, desacademitzar-la, estava molt academitzada, i comprendre el llenguatge de la música popular, que té molts de codis i a vegades utilitzem la música popular i no coneixem els codis d'aquesta música. Quines són les provinences de la gent? D'on està venint la gent aquests dies? O des d'on s'han apuntat? Perquè fins i tot teniu un Erasmus internacional. Sí, mira, tenim un Erasmus que ve de Turquia, Alemanya, gent d'Almeria, gent de les Terres d'Ebre, Catalunya, i un país més que no me'n recordo. A part, tenim alumnat de Carcaixent, de Crevillent, del sud del País Valencià, també de València capital. Tenim alumnat de Catalunya, Manresa, de l'Escala, de Valls, de Montblanc. I a més també tenim alumnes de que venen de Mallorca, de Menorca, a part de totes les formacions musicals que també són originàries de Múrcia, País Valencià, Mallorca, Menorca i l'Ebre. Jo li volia preguntar això perquè justament l'Ebre Folk té lloc durant diversos dies a Móra d'Ebre, però abans ja s'ha fet a la Jana, s'ha fet també al Matarranya. Quina connexió teniu entre aquests tres territoris que estan connectats? Val, el primer de tot, el que volem transmetre és que no som una entitat que anem allí i fem la festa, sinó que volem és tindre lligams en el municipi i en la zona, compartir experiències de les entitats que allí estan, i ser una cosa transversal, perquè quan parlem de la música popular no ens podem ubicar a espais o territoris moderns, com són les comarques o les províncies, sinó anem a un territori més antic, que són les diòcesis, no? Clar, doncs, la Jana, Penyarroja, Tortosa, Móra d'Ebre, pertany a un territori històric, i la visió de la música i del campus és molt més ampli. Moltíssimes gràcies, Sergi, per haver-nos acompanyat al Connecta 10 Comarques. Volem anar a parlar ara amb el Miquel, que està impartint un d'aquests 25 tallers que es poden veure aquests dies. Miquel, molt bones. Miquel, com estàs? Molt bé, molt bé. Ens esperem un moment perquè veiem que aquest és un dels diversos tallers que es poden dur a terme aquí al Marc de l'Ebre Folk. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Explica'ns en què consisteix el taller que estàs impartint ara mateix. Bé, a esta hora fem un taller de seguidilles i com dissabte han vingut grups de diferents llocs dels Països Catalans i de Múrcia, han començat per la part de Múrcia i estem fent unes seguidilles d'allí. Allí normalment les seguidilles a Múrcia es coneixen com a parrandes,
i és el que estem fent, perquè després la gent puga ballar el dia del bureo. Això t'anava a preguntar. De fet, aquests tallers clouen aquest diumenge amb una activitat oberta a tot el públic, però sobretot pensada per a que totes les persones fiquin en pràctica tot el que han après. Com més viure aquesta experiència de l'Ebre Folk en aquesta 11a edició? Molt bé, però més que diumenge és dissabte. Dissabte l'experiència, com tu dius, és tant diumenge, que serà el Ball de Coques, que l'hem fet ara fa mitja hora, ha sigut el taller anterior, i el que estem fent ara és de cara a dissabte a la nit, que és el bureo, i que venen, com t'he dit, d'una sèrie d'agrupacions. I molt bé, molt positiu, perquè hi ha una mescla de gent de la ciutat de Catalunya, també hi ha gent del País Valencià, i sobretot la gent estrangera que ha vingut de fora, que molt bé, molt bé. Quines peculiaritats té tenen aquestes classes? Hem vist que ara imparties classes en anglès. Entenem que hi ha un Erasmus aquí que també participa dels tallers. Sí, home, barregem català i anglès. I bé, penso que hi ha gent d'Ucraïna, d'Armènia, de Turquia, també han vingut aquí de casa, del País Valencià, com de Mallorca, però clar, la majoria de gent té com a llengua franca l'anglès i ho fem així, així. I tot, molta gent ja comença a entendre el català i està molt bé perquè hi ha com una fusió i un interès per aprendre també la llengua i és molt fàcil. Un pa de didàctica, primer dius right, després dius dreta i la gent ho entén perfectament. Moltíssimes gràcies, Miquel, també per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques, activitats que duraran fins al diumenge amb aquest Ball de Coques popular, oberta a tothom, a tota la ciutadania, i amb conferències, presentacions de llibre, fira, moltes coses que es poden dur a terme aquí, a l'Ebre Folk, en aquesta 11a edició Mora d'Ebre. I fins i tot rap, que podríem dir que és una de les novetats d'enguany, que d'alguna manera entra el rap en aquest món del folk tradicional. Moltíssimes gràcies, Roger.